10 cooperatives, que realment són les que produïm fruits secs, que tenim una vida en aquest cas de vora 30 anys, i sempre havíem venut en aquest cas, tal com diu la marca, en closca, vol dir que no envasàvem, veníem sempre en aquest cas a granel, i ara ha arribat un moment que, clar, degut a que les grans superfícies i a la globalització no podem entrar, com ell diu, en grans superfícies, ni de manera ni de l'altra, han decidit de fer la marca, en aquest cas, la marca closca, no? Que és una marca, en principi, que, bueno, ja ho diu la paraula, no? Closca és igual, tots els fruits secs tenen closca. Al final, nosaltres el que volem fer és arribar al consumidor final. Pensa que nosaltres, en aquest cas, som dos pagesos, i el que volem fer és, en aquest cas, ja arribar directament amb ell. Directament amb ell, tant directament a través d'internet, o en aquest cas, o a través també de les pròpies cooperatives, que també tenen les seves pròpies botigues. Per què? Perquè difícilment podem entrar mai en una gran superfície. Llavors, per tant, nosaltres hem apostat per aquí, perquè veiem que el producte que hi ha al mercat de fruits secs no és realment el d'aquí, o el que es produeix aquí. La major part és tot de fora, tant si les avellanes com si és les ametlles, i bueno, nosaltres hem volgut portar el de sempre, no? El famós quilòmetre zero. El principal és tindre la llargueta de la Marcona, que són ja les autòctones des de sempre. La Marcona va vindre més tard, no? La típica d'aquí és la llargueta, però automàticament després també vam agafar les classes noves, no? Les classes noves aquestes que són Bairo, Constantí, Soleta, en fi, aquestes classes més noves, que realment s'estan adaptant molt bé al territori i estan agafant un gust que potser en un altre territori no el tindria, no?